Val, doncs hem d'anar a la masia de... com es deia? Can Amat. I on està això? Saps l'adreça? Crec que està per les fonts. Vale, doncs fem la rotonda i anem cap a Terrassa, no? Molt bé. Molt bé. És aquí. Doncs sí. I ara hem d'anar? Han dit que els horts estan aquí, darrere la masia. Vamos. A veure... Sembla que hem arribat als horts? Sí, aprofitem per preguntar. Sí, anem a fer algunes preguntes. Perdoni, disculpi. Què porta les bosses? Enciams, 4, 5 enciams. I com és que els ha vingut a buscar aquí? Perquè jo visc aquí a les Fonts i resulta que el tinc molt a la vora de casa, conec aquesta gent que se'n cuiden i bueno, que tenen un hort estupendo i que tot és collit i menjat a casa. Ah, i cada quan ve a buscar? A l'estiu potser cada setmana i a l'hivern cada 15 dies. Sí, i què ve a buscar? Veiem que porta aquí enciam. Mira, un enciam cargolat. No sé si ho veus bé, un altre d'aquest que en diuen romà, però molt tendres, molt bons, i dos més de romans. Avui de moment només hi ha això. Molt bé. I a l'estiu doncs... hi ha tomàquets i faves més endavant, i cebes, bueno, que és estupendo. Molt bé, doncs moltes gràcies, eh? Molt bé. Adéu. Adéu-siau. Perdoni. Ah. Com? Hola, es pot acostar un moment? Sí. Com es diu? Àngel. Àngel, molt bé. I què estan fent aquí? Pues aquí tenim, en general, sí, tenim un hort que ha organitzat Càritas Terrassa amb la cessió d'uns terrenys d'un particular de Terrassa, que és el propietari de la masia que hi ha aquí dalt, i vam pensar que seria bona idea muntar uns horts per gent d'aturats, de llarga durada, que estan passant per una situació no gaire favorable. I pensem que el treball aquí, a part d'aprendre tot el que és el tema de l'horticultura, que els hi pot servir a nivell personal o fins i tot els hi pot servir per buscar feina, pensem que és un espai bastant terapèutic, un espai on hi ha un bon ambient, hi ha una bona relació i bueno, és això, aquí la gent es desconnecta una mica del dia a dia, que pot ser de vegades una mica feixut, no? Llavors... I són molts col·laboradors? Sí, actualment hi ha com tres tipus de persones, o sigui, hi ha dos tècnics que són els que portem al projecte, però després hi ha tres voluntaris que estan venint a col·laborar amb el seu temps, i usuaris, no ens agrada molt la paraula, participants, doncs actualment hi ha uns 6 o 7, i estem a l'espera que entrin alguns més. I aquests usuaris o participants què fan? Pues venim tots a fer el mateix, a treballar a l'hort i a aprendre. Tenim consignes a través del WhatsApp del tècnic de Tarpuna, que ens diu què és el que hem de fer, i doncs, uns estan preparant feixes per plantar faves, jo estava traient males herbes, però ja estan preparant també per plantar... Bueno, venim tots a treballar de la mateixa manera. I quan passem aquí dins no hi ha diferències. Uh-huh. I després, amb tot això, tots aquests productes, perquè aquí hi ha molts productes, què en fan? Primer és per autoconsum d'ells. Ells s'emporten la part que ells consideren que necessiten. Quan hi ha molta producció, fins i tot es poden emportar una mica més per coneguts o familiars. I després tenim una xarxa de proximitat amb voluntaris i col·laboradors de Càritas que ens ho compren.
si ara d'aquí una estona el Marc agafarà un telèfon, trucarà a tots els voluntaris, i ara el que tenim són enciams, i els venem, agafem la comanda, o fins i tot com la senyora que ha vingut abans, que ha vingut directament, i demà poden venir directament a recollir-ho a l'oficina central de Càritas. És a dir, que ho compren directament a l'hort. Directament a l'hort, exacte. Molt bé, moltes gràcies. Molt bé. Mira aquell senyor que està amb el multicultor. Sí. Acostem-nos. Ens acostem a fer una pregunta? Vinga. Però... trepitgem passem... això? Bueno, no crec que en renyi, no? Bueno, va, ho pensem. Passa en compte. Hola. Perdoni. Hola, bon dia. Bon dia. Que li podem fer unes preguntes? Sí. Sí? Podria parar el motocultor? Hola, som d'una escola, el Regina Carmeli, que venim a veure això dels horts socials. I hem parat amb l'Àngel. Com es diu vostè? Ben Salem. Vale. Entén el català? No. Vale, va, pues li parlem... Sí, va, fem un canvi, va. ¿Qué está haciendo? A trabajar aquí con motoscooter. Que no, ¿no tienen tractor? No tengo tractor, solo esto pequeño, no hay el suelo, nada. ¿Con esto cuesta mucho trabajar? Sí. Sí. ¿Y usted es el encargado de labrar todo el huerto? No, el encargado, ¿cómo se llama? Ángel. Uh-huh. Ángel se ha encargado, los chicos todos trabajan aquí, así va. Muy bien. Nos han dicho que ustedes vienen aquí algunos días de la semana. ¿Qué días viene usted? Dos días de semana. ¿Dos días a la semana? Sí. ¿Y siempre son los mismos días o...? No, viene el jueves y el lunes. Muy bien. ¿Y ahora aquí qué está labrando? ¿Qué va a plantar? A plantar habas. ¿Habas? Sí. Muy bien, porque cada... depende de la temporada, plantan una cosa, plantan otra. Mira, aquí tenen un hivernacle. Sí. Ui, i sembla una sala de reunions i tot. Sí. Mira. Aquí fan planter per tot el que després han de plantar. Sí. Hola, bon dia. Bon dia. Vostè està bé treballant aquí a l'hort social? Sí, nosaltres també. I què fan vostès? Pues fent de tot. Van plantant coses, i picant, i netejant. Oi. Nerves, tot. I ara mateix què estan plantant? Ara anem a plantar unes borrajas. Sí? Què són les borrajas? Són com si fos una coliflor, un enciam, però que té punxes. Sí? Pinetes, i que escaldar-les o netejar-les. Aquestes són per plantar. Uh-huh. I això després amb què es menja? Això, patata o per fer un... a la paella. Uh-huh. Fa un any i qui decideix què planten a l'hort? Bueno, no està aquí. Tenim un tècnic que, com que és pagat per Càritas, no pot venir cada setmana, uh-huh, vale, per quantia i tal, però bueno, és el que ens assessora, és el que més o menys fa l'estudi sobre el terreny una mica, i prepara les feixes temporada rere temporada, o sigui, per temporada, hivern, primavera, tardor, estiu, i bueno, entre tots, els dijous, normalment ens trobem tots, vale? Tot i que avui us heu trobat així una mica, que no hi ha massa gent, però bueno, intentem fer un esmorzar reunió, i llavors decidim què podem plantar. També sobre el que els agrada una mica, com que hi ha gent... una mica de tot arreu, uh-huh, vale, decidim una mica entre tots el que volem plantar. Molt bé, doncs us deixem treballar, eh? Perfecte. Vinga, gràcies, adéu, eh? Adéu. És una passada, eh? Planten de tot. És un tros molt gran, mira, fins i tot un petit arbre fruiter. Mira, aquí hi ha un senyor. Li fem alguna pregunta? Ui, no sé, eh? Sembla que fa mala cara, és igual. Deixem-lo. Passem. Perdona, mira. Et podríem fer unes preguntes? Amb el multicultor, què esteu fent servir? Ja en teniu prou per totes aquestes terres? Sí, a més aquest és de lloguer, que diu. Clar. Que té força, que és molt petit, que són per jardiners, que són de sorra, i això, per això salta. I això perquè millor ho piquem, però poses aquí... ja està picat, ja
salta molt, perquè no pesa. Si em faria falta un de més potent per poder fer bé aquesta feina, no? Sí. Mm-hmm. Molt bé. Aquí aquest no posa i no acaba sent tot el dia fent. Clar. Doncs us deixem treballar, eh? Sí, sí. Gràcies. Adéu. La borraja venen de Rubí. Sí, a veure, a veure. Perdoneu, ara on aneu? Ara, ara anem a fer... Digues. Ara anem a fer una mica d'esmorzar, que és el que... És el que acostumem a fer sempre. Comencem a les 9, treballem una mica, i a les 11 o així fem una mica d'esmorzar per recuperar una mica de forces i sobretot decidim les comissions de feina de la setmana des d'avui dijous fins al següent dijous. Ah. Vale? Ens repartim per comissions i repartim les tasques que s'han de fer a l'hort. Ah, i podem venir a aquesta reunió? Oh, i tant. Ah, sí? Estem convidats a un te. Molt bé, doncs som-hi. Gràcies. Ho fiquem a repetir. Bueno, molt bé, doncs. Salut. Moltes gràcies. Salut. Saha! Pues vale. Molt bé, doncs nosaltres ja marxem, eh? Vinga, gràcies, gràcies per tot, eh? Adéu. Ens veiem, adéu. Mira que simpàtics. Ens han donat enciams. Enciams de l'hort. Aquests són bons, eh? D'aquests que quan sí, els menges... I tant. Sí. Ui, mira, encara hi ha el senyor aquell d'abans. Ui, crec que continua fent mala cara, eh? No li diem res, no? No, no. El proper dia. Vinga, doncs.